Els romans ho fan servir amb aigua. Aquest sistema és amb aire, però és la mateixa idea ja més depurada. El que fan és escalfar el terra i és un circuit. I l'aire surt per aquí. S'ha estat descobert la data arqueològica també per veure la xemeneia de ceràmica vidriada. És per on surt l'aire, i l'aire surt calent, perquè si es deixa refredar ja va sortint cap a aquella banda. És la sala que té més llum en dos sentits. Amb obertura d'arc, és la sala més ampla, i llum perquè és la que té més finestrelles. Bueno, ara amb la llum artificial i les llumetes i tot, però en aquells moments, clar, la llum sempre és natural, i sempre són amb aquestes peces així, canalitzant la llum, i és el que necessitaven, doncs això, més obertures perquè s'hi vegin bé per fer els massatges. De l'època no en queda res, s'han fet excavacions arqueològiques, s'han intentat trobar utensilis, recipients, els potets d'oli, seria xulo veure quin tipus d'oli feien servir, no se sap, tipus de rascadors, banquetes, res. També és lògic de pensar que d'aquí que està perdut. Amb aquest d'allà, veieu la paret, hi ha una obertura, i aquesta obertura és on passava una canalització que comunicava quan aquest recipient estava ja molt ple, l'aigua s'engollia cap allà i omplia aquella cisterna d'allà. Allò d'allà al fons és una cisterna per peus. La gent se sentava i posava els peus en remull. És un lloc només per rentar peus. Penseu que és una diferència de classe social. Sortir fora al carrer amb els peus nets i polits, aquí que es pagava entrada que venien els rics, és una diferència de classes socials, veure la resta de peus de treballadors, de la gent del poble. Vull dir que no és descabellat pensar, només es renten els peus, sí. Penseu, la que toquen amb les mans, després va, es toca amb els peus, però la dels peus ja no s'utilitza més, ja anava directament cap als rius. Per tant, petites mesures d'higiene també es poden veure. Tenim un altre de color blanc, molt maco, que no és cap allà. Aquest color blanc és que el va deixar anar. És la parella, es va quedar aquí. El mas va deixar d'anar.